Colegio Académico. Académico. A la Ronda de la Torrassa. Ronda de la Torrassa. No me'n recordo. On està el Font del Vidre? On la plaça del Font del Vidre? Sí, davant. Davant. Fa no gaire, fa uns anys va haver una oficina de la Caixa. Però això, clar, van tancar sobre l'any 67, 68 potser van tancar. I aquest no era l'Atlètic. I això l'Atlètic de la Torrassa. Sí, és aquest, és aquest. L'Atlètic de la Torrassa. És el que hi havia al camp de futbol, allà baixant al carrer... Jo sé que... No tinc ni idea. Tinc unes fotos perquè jo, això, el meu pare va morir l'any 58 i això era abans, jo de l'any 55, 56. Tenim fotos que ells mateixos estan fent al camp de futbol. Sí, pot ser. Sí. Mira, això és els professors de Corpus que es feien aquí al barri. Aquesta foto és preciosa. Sí. Mare meva, quina meravella. I això també és la professor de Corpus, que feien anar totes les nenes vestides de comunió. Aquestes eren les professores del Colegio Académico. La Irene Soler i Anna Soler. Carai. Sí, perquè a més eren família meva, eren cosines de la meva mare. De quin any seran? Això, mira, espera, a veure, ara t'ho dic. La meva germana va néixer el 47 i és aquesta... 53... 54 com a molt. I aquesta és més d'això perquè aquí ja és quan va fer la comunió. Meravella. Mira, aquesta, no sé si us serveix o no. Això és la xocolatada que es feia al carrer Martí Julià per la festa major. Martí Julià entre Ronda de la Torrassa i Holanda. Vale. Hi havia un passadís aquí? Més avall, sí, una mica més avall. Sí, encara hi és, el passadís. La farmàcia del Llarg? Això, mira, aquí està, la farmàcia del senyor Llarg. Ostres. Jo vivia aquí. Molt bé. Que la farmàcia del Llarg, aquesta és la meva germana i aquesta soc jo. La carnisseria de Carn de Cavall. Sí. I més avall hi havia la cabassa de comestibles del Ramon Abel. Exacte. Que aquí està el Ramon Abel. I a la cantonada hi havia el Bar Joan. El Bar Joan, sí. I aquesta és aquest carrer Martí Julià per la festa major, tots els homes quan van acabar de guarnir el carrer. Al carrer Martí Julià. Martí Julià, entre Ronda de la Torrassa i Holanda. I a l'any més o menys? Això no t'ho puc dir l'any. Això és abans del 58. Ja està. Perquè mira, aquí està el meu pare i aquí està, mira... Sí, i tant. No ho posa, ja ho he mirat. Quina llàstima. Aquí està el Ramon Abel, el dels comestibles. A veure, on està? Aquí. El pare del Ramon Abel, que el Ramon Abel venia aquí. I tota aquesta gent és gent del carrer. I tot això és gent del carrer. 60, por ahí. No, abans, perquè el meu pare és aquest, va morir el 58. Això devia ser 56, 55, 56. Fantàstic. I aquesta és de la Nevada, això és el Forn del Vidre, on ara viu l'alcaldessa, que el descarregaven els camions, el dia de la Nevada del 62. Fantàstic. Sí, la data de les fotos de la nevada és afortunada. N'hi ha moltes, però menys mal. Fantàstic. Sí? Fantàstiques. Moltíssimes gràcies.